respirar fondo, perquè avui amb el Graupera ens preguntem què és la vida? En 7 minuts. 7, En Graupera? M'he ficat en un embolic. Què és la vida? Temps. M'he fet imprimir el guió i tot avui perquè no volia... En 4 pàgines per ordre. Estic aquí ben endreçat. Quan va començar la pandèmia, si te'n recordes, els biòlegs, els metges, estaven com enfadats, no? Quan la gent deia, la gent que no té formació científica deia, parlava del virus com si fos un ésser viu, no? I sortien per la tele i pobra gent, vull dir, gent que va arribar a fer TikToks per explicar-nos que un virus no era un ésser viu. Però a mi jo em vaig preguntar, no? O sigui, mai m'havia fet la pregunta on és el límit, no? O sigui, no sé explicar de manera precisa i real per què un virus no és un ésser viu i altres coses sí són éssers vius, no? I aleshores, diguem-ne, això em va portar a intentar respondre a aquesta pregunta buscant... Perquè el virus no neix i creix i es reprodueix i mor. Mira, Reproduir-se, sí. està molt bé que m'hagis ofert una definició de vida molt més clara que la que jo t'oferiré, diguem-ne, no? Perquè quan a tu et pregunten què és la vida... Quan tu et preguntes què és la vida, no... pots respondre menys quan has de posar-te a concretar. I, de fet, et porto a la secció avui perquè fa un mes va sortir un llibre d'un autor de ciència que es diu Carl Zimmer, amb aquella imatge que es diu Life's Edge, The Search for What It Means to be Alive, no? El límit de la vida, la cerca del que significa estar viu. I el que he pres de la publicació d'aquest llibre és que els biòlegs, els científics, no es posen d'acord en la definició de vida. No hi ha un consens universal. Hi ha un científic citat al llibre que diu hi ha tantes definicions de vida com gent intentant definir la vida. I això a mi em posa molt content, diguem-ne, no? Perquè quan hi ha una discussió científica d'una cosa fonamental és com una droga per mi, diguem-ne, no? I aleshores, primer hem de dir que hi ha dos grans grups. La gent que diu és important que hi hagi una definició de vida. No podem tenir una ciència al voltant d'un objecte que no podem definir amb total precisió. Com sabrem que hem trobat vida extraterrestre si no sabem què és una vida? Com sabrem si estem creant vida artificial si no podem definir què és la vida? En canvi, hi ha un altre grup de filòsofs i de científics que diuen no n'hi ha per tant. Podem tenir definicions... Tu pots pensar que el resum de la vida és l'ADN i jo puc pensar que és la dinàmica de sistemes, però és igual, perquè ja farem una definició perquè la NASA busqui vida en altres planetes i una altra pel laboratori per veure si hem replicat vida, diguem-ne, no? Però també hi ha tot un grup de científics que diuen posicionar-se així és una fugida endavant. Com podem fer experiments si no sabem què estem buscant? Com podem mirar d'aprofundir en una cosa si no sabem ni tan sols de què estem parlant? No? I aleshores hi ha hagut diversos intents, no, de definir aquesta forma de vida. No? Hi ha un científic rus que es diu Trifonov que va dir potser ja la tenim aquesta definició, però l'estem perdent al mig de la discussió. I va recopilar 123 definicions bones, diguem-ne, de vida i va intentar buscar allò que tenien en comú totes elles. I se li va acudir una definició de 3 paraules que és, l'he apuntat però no em vull equivocar, diu la vida és autorreproducció amb variacions, cosa superabstracta, però que semblava que havia de millorar la definició fins aleshores més acceptada, que era la de la NASA, que era una vida és un sistema químic autosuficient que és capaç de patir variacions, una variació darwiniana, una evolució darwiniana, diguem-ne, no? I aleshores però aquestes definicions també estan contestades. De fet, en el propi científic rus, un altre bioquímic li va respondre escolta, un virus informàtic és autorreproductiu amb variacions i no està viu. Per tant, aquesta definició tampoc serveix. No? És una discussió, diguem-ne, que va agafant complicacions filosòfiques. No? Hi ha un grup de científics de Suècia que el que van fer va ser intentar aplicar una cosa, no em vull allargar amb això, però és una cosa que el filòsof Wittgenstein ja va proposar parlant de la paraula jocs. La paraula jocs és una paraula molt difícil de definir, de fet, si vas al diccionari hi ha una vintena de definicions, però tots reconeixem quan som davant d'un joc perquè el que fem és operar per similitud. Són coses que hi ha un conjunt de característiques que defineixen els jocs encara que no les tingui totes, encara que només en tingui unes quantes. Doncs igual es pot fer amb la vida, un conjunt de característiques que si es donen hi ha vida encara que no es donin totes. No? Bé, l'última aproximació, però, a aquest problema que et porto és d'una filòsofa de la ciència que es diu Carol Cleland. Ella creu que aquesta recerca per definir la vida és una pèrdua de temps, que estem intentant, en lloc d'aprofundir en la nostra comprensió de la vida, estem intentant barallar-nos en quines paraules han d'incloure aquesta definició. De fet, ella s'hi va interessar perquè a l'any 96 la NASA va descobrir un meteorit
a l'Antàrtica, es va posar a estudiar-lo i van concloure que tenia fòssils de microbis extraterrestres. I aleshores hi va haver una gran polèmica a la comunitat científica perquè hi havia gent que deia que l'evidència no suportava aquesta afirmació i d'altres que sí. I ella va sortir a dir que sí que era raonable pensar que allò eren fòssils de vida perquè les condicions d'aquell meteorit, 4.000 anys amb unes determinades, no es poden replicar i que era més raonable pensar que allà hi havia un rastre de vida perquè això ens permetia continuar fent preguntes i no pas, diguem-ne, desfer-los-les. No? Bé, podria continuar així, O sigui, el llibre és interessantíssim, el recomano moltíssim, i és una prosa molt ben escrit, molt il·luminador, coses d'ADN, coses de metabolisme, coses molt interessants. Però deixem una mica la filosofia de la ciència i intentem preguntar-nos què vol dir això, no? O sigui, per què ens afecta, diguem-ne, no? Que existeixi aquesta discussió? Jo crec que hi ha dues grans coses. La primera és que els científics, la bona ciència és tan audaç com humil. El científic és un boig que es fa preguntes i necessita molta capacitat de resistència perquè són contra l'entorn, diguem-ne. No? Però després també, amb ell mateix ha de ser humil amb les respostes, perquè són totes provisionals, no? I per tant ha de romandre sempre obert. Però nosaltres no tothom és científic, tot i que puguem aprendre coses al seu tarannà, tampoc és el nostre ethos, diguem-ne. No? Però en canvi el que sí que ens ensenya aquesta discussió és que intentar delimitar una cosa molt, intentar definir-la d'una manera concreta, de vegades pot ser un fre pel pensament. Ens pot evitar de tenir en compte l'excepció que confirma la regla o els casos estranys, no? Ens tanca una mica el pensament. Les definicions són molt útils perquè ens serveixen per entendre'ns, també per accedir... Ja acabo, És que ja acabo. Són molt útils... No t'he posat cap pressa. No, però m'ha semblat que... Volia intervenir, però continua. Intervé, sisplau. No, per favor, acaba. Les definicions són útils perquè ens ajuden a sortir de les nostres intuïcions, no? Accedim a significats que estan inarticulats dins nostre i també per entendre'ns els uns als altres. No? Però de vegades aquestes definicions ens obliguen són només miralls de nosaltres mateixos. Les definicions de vegades ens diuen coses, què són les coses per nosaltres i no tant què són les coses en elles mateixes i per tant ens atrapen de vegades en una mena de caos. I si penses que la pregunta per la vida és una pregunta que encara està confusa i disputada i oberta, és bonic pensar que això és la vida, una cosa confusa, disputada i oberta. O no diem quan som davant de situacions difícils i incomprensibles o quan hem de negociar voluntats contradictòries en el nostre cor o quan estem superats per sentiments esmolats que qüestionen els fonaments de la nostra existència, no diem la vida és així, no? Jo crec que aquí hi ha una bellesa en aquesta discussió entre científics que és que la ciència és aquesta discussió, més que les respostes, i hi ha una bellesa per nosaltres, que és que en la indefinició hi ha un punt de llibertat. Doncs 7 minuts i 30 segons per respondre la pregunta què és la vida i deixar-la, efectivament, sense resposta. Correcte. Però probablement això és el més bonic que podem fer amb la vida. Gràcies, Grau Pere, fins la setmana que ve.